L'entrevista més o menys dura uns 20 minuts i la idea és que estigueu molt tranquils durant l'entrevista perquè és una entrevista una mica per conèixer-te, per saber com ets. Bàsicament pregunten coses relacionades amb la teva formació prèvia, la formació acadèmica. És una entrevista que fem una vegada hagis demanat l'accés a la universitat i després es posa en contacte amb vosaltres a través d'un missatge que rebeu amb un enllaç per fer l'entrevista. Jo em vaig preparar, prèviament a l'entrevista, la documentació que havia enviat a la UOC per si de cas em feien alguna pregunta sobre la carta de motivació, el currículum i tal. Bàsicament, em preguntava temes de per què havia escollit la sociologia. No era per saber si era admesa o no era admesa, senzillament només per veure la meva motivació per la sociologia. Les coses que s'ha de tenir en compte abans de fer l'entrevista és, bàsicament, totes les coses que s'ha de tenir en compte per fer una videotrucada. Necessitem una connexió a internet, necessitem una càmera i necessitem també l'ordinador. Jo afegiria o posaria també, recomanaria, tenir un entorn tranquil, sense interrupcions. Els consells que donaria, primer, tranquil·litat. És una entrevista normal, no és un examen, és una entrevista. Aleshores, tu hi has enviat la documentació. La documentació és una carta que és la teva motivació. Jo, per exemple, en el meu cas, vaig posar els estudis que tenia, la meva carrera professional, perquè estic jubilada, i la motivació era un creixement personal. I el mateix és el que explicaràs en l'entrevista. El paper de tutor en aquest procés és essencialment d'acompanyament. Nosaltres estem aquí sempre per ajudar-vos en qualsevol dubte que podeu tenir. Podeu tenir dubtes relacionats amb l'entrevista o podeu tenir dubtes relacionats amb altres coses. Nosaltres estem sempre aquí per acompanyar-vos i orientar-vos. Quan vaig rebre el resultat em vaig trobar superfeliç. Sempre havia tingut il·lusió de fer un grau i, ostres, estic superfeliç.